El centre logístic de Biomassa gestionarà la massa forestal per prevenir incendis. Les obres avancen a bon ritme i està previst que estiguin acabades a mitjans de juliol. Aquest any es licitarà la concessió i podria començar a funcionar el proper hivern per estar a ple rendiment el 2017. Avui també us expliquem que la primera fira per la qualitat de l'aire s'ha celebrat aquest diumenge amb els vehicles elèctrics com a gran atractiu. La fira situada a la Rambla d'Ègara ha acollit diversos estants d'empreses dedicades a la mobilitat sostenible i per donar a conèixer els vehicles elèctrics. El certamen s'ha celebrat coincidint amb el Dia Mundial del Medi Ambient. El Club Egar acull la festa de presentació de la Lliga BBVA Hockey Plus ha estat aquest dissabte amb una jornada que ha inclòs la desfilada dels equips participants i un circuit on els esportistes han pogut exhibir les seves habilitats amb TIC. Aquesta competició arrencarà al setembre. Terrassa ha votat el seu cap gros de l'any 2016, però el resultat no es coneixerà fins la festa major. Aquest dissabte, els 12 capdirats s'han presentat davant el públic. Bona nit, el centre logístic de biomassa de la comarca gestionarà la massa forestal per prevenir incendis. Les obres s'estan fent al polígon Els Ballots i avancen a bon ritme. Està previst que estiguin acabades d'aquí a un mes i mig. Les obres del Centre Logístic de Biomassa del Vallès Occidental avancen a bon ritme i està previst que estiguin acabades a mitjans de juliol. Aquest mateix any es licitarà la concessió i podria començar a funcionar el proper hivern per estar a ple rendiment el 2017. L'equipament s'està construint al polígon dels Vallots de Terrassa i donarà servei a tota la comarca, gestionant l'excedent de fusta dels boscos vellesans amb l'objectiu de reduir el risc d'incendis forestals a l'hora que activa un nou sector d'ocupació. No només es lluita contra els incendis a través d'helicòpters, a través d'hidroavions, o tenint els parcs de bombers oberts, sinó que es treballa sobretot a l'hivern gràcies al treball que es pugui fer de forest en els diferents boscos i massa forestal que en aquests moments tenim acumulada doncs, arreu del nostre territori per culpa de que no hi ha hagut una gestió forestal al darrere. La fusta serà transformada en estella per la generació d'energia tèrmica, producte que permetrà alimentar dues calderes de biomassa propietat de l'ENS Comarcal, una a l'Hospital de Terrassa i l'altra a la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest espai de 8.400 metres quadrats, cedit per l'Ajuntament de Terrassa, podrà acollir 5.000 metres cúbics d'estella i 4.000 metres cúbics de troncs apilats, produint 7.000 tones d'estella a l'any. A més, incentivarà la instal·lació d'aquest tipus d'equipaments als 23 municipis de la comarca. Terrassa ja compta amb 11 equipaments municipals que disposen de caldera de biomassa, bàsicament 11 escoles i hi ha hi ha previst, hi ha un projecte per no les incrementant mica en mica i això ens donarà una empenta molt important, eh, per poder tenir aquesta estella de de proximitat. Les dues calderes podrien arribar a consumir el 45% de la producció d'estella que es pot assolir al centre logístic de biomassa del Vallès Occidental. La intenció és contribuir a dinamitzar el sector d'oferta i consum d'estella forestal primària com a energia de proximitat. Vigilarem la qualitat ambiental Eh, demanem i exigim que els filtres d'aquestes dues calderes i de les calderes que en un futur es puguin instal·lar siguin els màxims que marca la llei. Eh, promourem l'economia solidària amb les empreses, amb ocupació, amb persones amb vulnerabilitat i també, sobretot, eh, que aquesta, que aquesta fusta, aquesta fusta que s'extraï dels nostres boscos, sigui sempre d'una manera sostenible ambientalment. El centre logístic de Biomassa forma part del projecte Boscos del Vallès. L'obra està adjudicada a l'empresa Grup Mas Edificació SL per un import de 474.000 euros. Canviem de tema, els vehicles elèctrics i tot el sector i el mercat que l'envolta han estat els protagonistes de la primera edició de la Fira per a la qualitat de l'aire. Ha estat en el certamen que s'ha celebrat aquest diumenge a la Rambla d'Ègara i ha marcat dins la Setmana del Medi Ambient. Terrassa ha estat la seu de la primera edició de la Fira per la Qualitat de l'Aire coincidint amb el Dia Mundial del Medi Ambient. Situada a la Rambla d'Ègara, ha acollit representants d'empreses i entitats que aposten per la mobilitat sostenible i, sobretot, pels vehicles elèctrics i el mercat que l'envolta, com el dels punts de càrrega. Alguns dels productes que se podien trobar és aquest pack de bateries dissenyat per Millor Battery, una empresa de Terrassa. Nosaltres el que fem és desenvolupar la millor, el pack de bateries que millor compleix els recarregaments del client i buscar la millor solució per cada, per cada aplicació. Durant el matí també s'han fet xerrades per conscienciar la ciutadania de la importància del vehicle elèctric i de l'ús d'electricitat provinent de les energies renovables. Una de les xerrades ha anat a càrrec del meteoròleg de TV3, Francesc Mauri, qui ha avançat que el sector del vehicle elèctric acabarà per introduir-se plenament a la societat en un període de tres anys. Catalunya estarà mallada de punts de càrrega ràpid perquè en un any i mig sortiran vehicles al mercat de 300-350 quilòmetres d'autonomia real, amb la qual cosa ja no pots dir que et quedaràs tirat. A la part alta de la Rambla s'hi ha instal·lat una zona de jocs pels més petits per desenvolupar les seves habilitats. A la tarda, les conferències han anat a càrrec de Racing i Motospirit, dos projectes universitaris de Terrassa que desenvolupen vehicles elèctrics de competició. 36.000 quilos, o el que és el mateix, 36 tones de menjar recollits durant el cap de setmana omplen el rebost. Tot un èxit, segons els organitzadors, ja que aquest any hi col·laboraven menys supermercats. Demà dimarts començarà la feina de classificació amb la participació d'unes 200 persones. La campanya Ajuda'ns a omplir el rebost ha aconseguit 36 tones d'aliments. La xifra és molt semblant a la de l'any passat i, segons els organitzadors, suposa un èxit, sobretot si es té en compte que aquest any estaven presents a menys supermercats. Durant divendres i dissabte, els ciutadans podien fer les seves aportacions a 24 establiments de la ciutat. La participació final de les persones voluntàries en els punts de recollida, que inicialment va costar d'activar, ha estat de 530 persones. És la quarta edició de la campanya i, des de l'organització, en fan una valoració positiva. Jo diria que potser anem un palet una mica per, per sota d'altres anys, eh, però bueno, hi ha el que hi ha i de fet més que contents, vull dir que no es pot demanar més, la gent ja dona el que dona i el que pot i eh, realment contents, sí, sí. Els 36.000 quilos de menjar estaran guardats al recinte Firal i dimarts començarà la feina de classificació on està previst que hi col·laborin unes 200 persones per separar els aliments i classificar-los per tipologia i per dates de caducitat. A la campanya del rebost, un projecte impulsat per l'Ajuntament i gestionat per Creu Roja, s'ha demanat específicament un grup d'aliments com oli, cacau soluble, cereals d'esmorzar, llet, macarrons, fideus i llaunes de tonina, sardines, cavalla i tomàquet. I ara us parlem de la festivitat de Sant Raimon de Panyafort. És el patró del Col·legi d'Advocats de Terrassa. L'acte principal de la celebració s'ha fet al teatre principal i ha comptat amb la presència de les primeres autoritats polítiques, entre elles l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Com cada any, l'activitat ha servit per imposar togues als nous lletrats a qui se'ls va donar la benvinguda a la professió. També es va imposar la medalla d'or als col·legiats que es van incorporar fa 25 anys i també els de fa 50 anys, és a dir, mig segle. La festa acabava amb un sopar de germanor a la Casa Alegre de Sagrera amb la presència dels lletrats del Col·legi d'Advocats de Terrassa. Pàgina política, Terrassa en Comú ha celebrat el seu primer any a l'Ajuntament. La formació liderada per Xavier Matilla ha obert el seu local al passeig 22 de juliol. Des de la formació política han fet una valoració molt positiva d'aquests primers mesos de política municipal. A més de repassar aquest primer any, s'ha parlat de projectes futurs. Terrassa en Comú ha celebrat l'any que porta l'Ajuntament i ha fet un balanç d'aquests primers 365 dies. Un any meravellós en el que s'ha produït una transició i un creixement simultani no? des d'unes candidatures que van néixer amb un ADN popular de la gent, eh, el que Terrassa s'inscrivia en un marc en xarxa, no? que moltes d'elles hem aconseguit assaltar les institucions, algunes governant, altres fent, fent oposició amb voluntat totes elles en conjunt de produir el canvi que creiem que la ciutadania i que les nostres ciutats necessitàvem. A l'acte han obert les portes del seu local situat al passeig 22 de juliol, on a través de fotografies diferents membres de Terrassa en Comú han explicat el projecte i els moments més destacats d'aquest primer any a l'administració local. Un projecte polític que té lligants amb altres ciutats com Barcelona i Badalona i que aspira a créixer encara més. Una primera via de futur és continuar ajudant a que la ciutat surti del forat on s'ha ficat i intenti solucionar els problemes, encara que no estiguem governant. I l'altre és que els comuns, no? el projecte en el qual s'ha marcat Terrassa en Comú és un projecte bueno, pues que ja veieu que té altres escales de desenvolupament. A la trobada al local de Terrassa en Comú també s'ha explicat els objectius futurs que tenen damunt la taula, tot plegat, davant una trentena de persones. Qui també ha estat de festa aquest cap de setmana ha estat Ciutadans. La formació taronja ha organitzat una festa per celebrar els 10 anys de Terrassa, ho ha fet el barri de Campalet 2 amb actuacions musicals i una paellada popular. Durant l'acte, el portaveu Javier González ha criticat el govern del PSC per pactar amb Convergència. Ciutadans també ha estat d'aniversari han celebrat els 10 anys de vida de l'agrupació municipal del partit. En un acte al barri de Campalet 2, la formació política ha reunit una cinquantena de persones que han gaudit de dues actuacions en directe i d'un arròs multitudinari. Per descomptat, a l'acte no hi han faltat els representants locals del partit taronja ni tampoc José María Espejo Saavedra, diputat i vicepresident de la mesa del Parlament, qui ha destacat que Espanya no té govern perquè hi ha hagut formacions que s'han negat a pactar. capacidad de negociación, de diálogo y de acuerdo, algo que muchos partidos no han tenido, no han tenido principalmente el Partido Popular y Podemos, han sido los partidos que han eh, dinamitado cualquier posibilidad de acuerdo a nivel del eh, gobierno de España. Para Sebastián banda, el local de ciutadans ha hecho un balance positivo dos de once de la formación de terraza. Son pero no lo ¿no? Que es una idea que en partido tres partidos en llegará a y también. balanç doncs, de l'any que portem el, com a grup municipal a, a l'Ajuntament. Un balanç doncs, que molta gent no ho sap, no? però el PSC aquí a Terrassa governa amb, amb els independentistes de Convergència i mercè d'aquest pacte doncs, molta gent tampoc sap, sap doncs, que estem a l'Associació de Municipis per Independència. El pregó de la festa l'ha llegit l'escriptor Domingo Barrera. També hi ha hagut les intervencions del portaveu Javier González, del coordinador del grup municipal José Nieto i del diputat Espejo Saavedra. L'escola Petit Estel, la nova, ha celebrat aquest divendres l'acte central del seu mig segle d'activitat formativa. Així, l'escola situada al carrer Puig Novell ha comptat amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat de la regidora d'Educació Rosa Maria Rivera. Els assistents han pogut gaudir de la vetllada festiva que ha recordat a través d'uns vídeos als 50 anys del centre escolar l'escola Petit Estel. La nova va arrencar l'any 1966 com a parvulari per a nenes de 0 a 5 anys a Barcelona. Un any més tard es va traslladar al carrer de Sant Llorenç de Terrassa. No seria fins al 1979 quan es va traslladar definitivament al carrer Puig Novell número 18. Amb la nova seu va implantar els estudis de primària i l'antiga EGB, a banda de continuar amb el parvulari. Línia ja la... Col·leccionistes de la popular beguda de la Coca-Cola de tot el món han omplert l'hotel Don Càndido aquest cap de setmana. L'hotel ha estat la seu de la 43a edició de la Fira Internacional de Coleccionistes de Coca-Cola, on s'ha mostrat la nova tendència, les ampolles d'alumini. Objectes de la Coca-Cola per tots els gustos i totes les butxaques. L'Hotel Don Cândido ha acollit la 43a edició de la Fira Internacional de Coleccionistes de Coca-Cola, una sala petita, però suficient perquè es trobin només els fanàtics de la marca. Abans ho fèiem a Barcelona al centre i hi havia molta de gent a tafanejar i li feia gràcia. Ara que estem aquí, que ja és un posto més exclusiu, diguem, aquí ja venen la gent que és col·leccionista i que vol buscar alguna cosa concret. aquí ve el 99% és col·leccionista, tot i que han fet publicitat per la ciutat i algú vindrà a passejar, però la majoria serà gent que ve a buscar alguna cosa concret. La fira ha portat col·leccionistes de més de 10 països diferents, com la Xina, Mèxic, Bèlgica, França, Tunísia, Canadà, les Filipines o els Estats Units. Es una locura grande, México a Barcelona es una distancia considerable, estamos aquí en esta locura que es llamada coleccionismo de Coca-Cola y eso me trae aquí. La tendència més nova dels col·leccionistes de Coca-Cola són les ampolles d'alumini, però n'hi ha hagut per tots els gustos, fins i tot per aquells que col·leccionen taps corona, o el que és el mateix, les xapes. Avui a Terrassa hi ha hagut una de les col·leccions més àmplies, amb 12.000 taps corona, o la major col·lecció d'ampolles i llaunes del món. El propietari, evidentment, és nord-americà. Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. competicions esportives oficials arriben ja al final de la temporada i la majoria de clubs ara aprofiten el temps per preparar la pròxima campanya. Avui pràcticament parlarem d'hoquei sobre herba amb el nostre company Joan Gutiérrez. Què tal? Bona nit, Joan. Bona nit, Francesc. Sí, d'hoquei herba i d'una nova competició que arrenca la temporada vinent. Estem parlant d'hoquei eh, adaptat o d'hoquei eh, pensat per les persones amb discapacitat intel·lectual. És a dir el que ja vam informar fa uns dies de la Lliga BBVA, Hockey Plus. És una bona iniciativa, sens dubte. I tant. Parlem d'aquesta Lliga BBVA Hockey Plus perquè la temporada vinent hi haurà competició regular de Duc i Herba pels esportistes amb discapacitat intel·lectual. El Club Agara va acollir dissabte la festa de presentació d'aquesta nova competició on els jugadors i jugadores van poder exhibir les seves habilitats amb l'estic. Les instal·lacions del Club Egar han estat aquest dissabte a l'escenari de la festa de presentació de la Lliga BBVA Hockey Plus, competició que, a partir de la temporada vinent, farà un salt molt important cap a la inclusió i la normalització d'aquesta disciplina entre els esportistes amb discapacitat intel·lectual. Durant tot aquest dissabte a la tarda, els jugadors i jugadores dels equips que participaran en aquest nou campionat han exhibit les seves habilitats amb l'estic a través d'un circuit que incluïa diferents estacions al llarg de tot el Camp Mu. La nova lliga BBVA Hockey Plus arrencarà al setembre, donant resposta a una demanda creixent dins d'aquest col·lectiu d'esportistes. Era, una, era una demanda que hi havia perquè ja feia molt de temps que dic, que s'estava muntant partits informals, però feia falta doncs, una lliga, diguem-ne, entre cometes, regular la no entre comerç, sinó regular amb un campió a Catalunya, que hi haurà una festa final de temporada, etc etc. Per tant, el mateix característica qualsevol altra lliga de divisió d'honor, de primera, femení, etc. I, de fet, el que es tracta és de que ells competeixin dins de les, seves, de les seves normes, que són diferents del hockey no plus. La Federació Catalana de Hockey, que homologa aquesta competició, ha previst una lliga regular a dues voltes de tots contra tots, amb jornada cada dues setmanes i amb play-off final que decidirà el guanyador un trofeu que tindrà una signatura molt especial. Hi haurà una sorpresa, que és que hi haurà un trofeig d'un artista terrasenc, que estem treballant amb això, que serà el trofeig oficial de la Lliga, que cada any es donarà al guanyador, però que encara no podem... Això sí, si deixem una mica d'incertesa, però és un artista català i reconegut, diguem-ne, que, que és el que cedeix els drets d'explotació i, de, i, de, i de, que, bueno, que aquest sigui el, el trofeig oficial de, del, del, de la Lliga BBVA Hockey Plus. La lliga BBVA Hockey Plus va molt més enllà de la simple competició i és que els clubs cediran l'espai per a l'entrenament d'aquests jugadors amb l'objectiu que aquestes sessions siguin compartides amb la resta dels equips d'aquella entitat, incloent hi partits, clínics de tecnificació i actes de la secció o del propi club. Doncs la jornada de la festa de presentació de la nova lliga BBVA Hockey Plus va incloure una desfilada de tots els equips participants acompanyats pels seus monitors. Es calcula que en aquesta competició, que com dèiem arrencarà el proper mes de setembre, hi participaran entre 120 i 150 jugadors de 12 centres especials de treball de diferents fundacions, juntament amb els principals clubs catalans del món de l'hoquei. En la Casa Terrassa, Fopar treballa amb el Club Egara, l'Escola Leura amb l'Atlètic i Prodis amb el Club Deportiu Terrassa. La resta de clubs participants són el Real Club de Polo, el Futbol Club Barcelona, l'Iluro de Mataró, el Júnior de Sant Cugat i el Catalònia. La desfilada va acabar amb una foto de família entre tots els participants. Falta gent, falta gent, vinga! Mans a l'aire, estic damunt, un bon crit, vinga! No deixem l'hoquei. Okay. Deu terrassencs integren la darrera llista que ha donat a conèixer Fred Soller per seguir preparant els Jocs Olímpics. La selecció espanyola es tornarà a concentrar a partir d'aquest dimecres per seguir preparant la cita olímpica, una preparació que inclou partits amistosos contra Canadà i l'Argentina. La selecció espanyola masculina d'hoquei i herba es torna a concentrar a partir d'aquest dimecres per seguir preparant els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El seleccionador Fred Soller ha elaborat una llista de 22 jugadors, entre ells 10 terrassencs. Club Egara i Atlètica porten tres jugadors cadascun, amb el porter Quico Cortés, Pepe Romeu i Vicenç Ruiz per part dels ratllats i Marc Sallés, Jordi Carrera i Roc del conjunt de Can Sales. David Alegre i Xavi Leonard del Polo i Sergi Enrique i Pau Quemada del Royal Daring i del Loibem Belga es completen l'accent a Gareng en aquesta convocatòria. Madrid serà el primer escenari d'aquesta concentració que inclou tres partits amistosos contra Canadà els dies 16, 17 i 19 de juny. Posteriorment, els dies 20 a 22 del mateix mes, la selecció espanyola es desplaçarà fins a Alacant per enfrontar-se amb Argentina en dos amistosos més. Acabem aquest bloc esportiu dedicat a l'Estic amb l'Atlètic i el Club Deportiu de Raça que s'han proclamat campions d'Espanya en categoria cadet. L'equip de cansales es va imposar en categoria masculina després de derrotar en la final el Polo per 1-0 en categoria femenina, títol pel conjunt de les Pedritxes, que va superar el júnior per 0 a 2. Èxit de l'hoquei terrassenc al campionat d'Espanya cadet, que ha finalitzat aquest diumenge a les instal·lacions del júnior de Sant Cugat. L'Atlètic s'ha proclamat campió en categoria masculina, després de superar en la final el Real Club Polo per 1 a 0. Roger Figa ha estat l'autor del gol de la victòria. El bronze ha estat per al Club Egara, que ha superat els ciutats del Club de Campo. A més, el seu jugador, Gerard Clapés, ha estat designat MVP del campionat. En categoria femenina, podi totalment català, amb el club deportiu Terrassa al grau més alt. L'equip de les Padritxes ha derrotat en la final les anfitriones per 0 a 2. Laia Vancells, de penal Corner, feia el primer als 9 minuts i Júlia Estrapato, també des del punt de penal, sentenciava la final en el tercer quart. Molt satisfet, un equip que ha treballat molt, vam guanyar a Catalunya, vam quedar a segones de sala i entre allà no les nenes, el juniors és un gran equip són molt bones, molt, juguen molt bé com a equip i aquestes nenes han fet un treball espectacular durant tot el campionat i lo, la lliga per classificar-se. El Polo s'ha endut el bronze en vèncer l'Atlètic per 1 a 0. En el capítol individual, Estrapató ha estat designada millor jugadora del campionat, mentre que Mireia Ribó, de l'Atlètic, ha estat escollida millor portera. Ja queda menys pels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro, la cita més important, podríem dir, pels esportistes d'elit. Serà l'agost i unes setmanes més tard, al setembre, tindran lloc els Jocs Paralímpics. Sara Gascón té plaça assegurada. L'anadora garenca del club Natacia Terrassa ha encapçalat aquest migdia la delegació catalana preseleccionada per aquests Jocs Paralímpics. El secretari general de l'Esport, Gerard Figueres, ha fet al Museu Colet de Barcelona la recepció oficial pels 38 esportistes catalans preseleccionats per a Rio de Janeiro. La llista definitiva es donarà a conèixer la primera quinzena de juliol. Els Jocs Paralímpics de Río seran els tercers per a Gascon, després dels de Pequín i Londres. A les dues primeres cites paralímpiques, la Terrasenca es va penjar tres medalles i a Río vol sumar-ne alguns mateix més. Està clar que quan t'agrada una cosa eh, els esforços són poc. No? Jo sempre cada dia, tots els entreno, les meves 6 hores diàries que, que entreno, les entreno amb molta il·lusió, ja que tinc un objectiu molt clar i bueno, està clar que faré tot el que pugui per estar a les màximes condicions a, als Jocs. Dissabte es va posar punt i final a una nova edició dels Jocs Esportius Escolars amb les trobades de Cluenda per als alumnes de primària i de secundària. Com ja és habitual, els darrers anys, el centre neuràlgic d'aquesta festa de l'esport escolar va ser la Zona Esportiva Municipal de Can Jofresa. La Zona Esportiva Municipal de Can Jofresa ha estat un any més l'escenari de les trobades de cluenda dels jocs esportius escolars. És la gran festa per a tots aquells nois i noies que han participat a aquest curs en algunes de les activitats organitzades pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Una jornada on els equips guanyadors recullen els premis en cadascuna de les categories i, a més, poden fer testets de diferents disciplines. Dissabte ha estat el torn dels participants d'infantil i de primària, un total de 830 alumnes distribuïts en quatre espais dins d'aquesta instal·lació esportiva. Rugby, futbol flac, corbol, futbol, bàsquet, handbol o gimnàstica artística han estat alguns dels esports practicats. El Consell Esportiu fa un balanç positiu d'aquest curs escolar i sobretot del programa En Volem 5, la gran novetat aquesta temporada, on els valors educatius, tant al terreny de joc com a la graderia, tenien un pes molt important. Realment doncs, és una aposta complicada i que no ens esperàvem l'acceptació, en definitiva, perquè ha estat molt ben acceptada. Sí que és veritat que hem fet una, una, un començament gradual i que, que el, ens toca el curs vinent eh, assentar-la i portar-la a terme definitivament amb totes les categories, no estem valorant si et portes bé o malament, sinó simplement tu t'has de portar bé. I per tant, si et portes bé no passa absolutament res, tot segueix igual. I per tant, amb aquesta filosofia sí que ens ha ens ajudat a que la gent ho entengués bé, perquè en definitiva no té per què perjudicar, i que, i que també la gent que, que ha reconegut doncs, que ha passat alguna cosa, doncs, també ho ha acceptat i no hi ha hagut cap problema. Divendres va ser el torn de la trobada de Cluenda de Secundària, amb la participació d'un centenar d'estudiants procedents de diferents centres de Terrassa i de la seva demarcació. A més dels esports habituals, alguns van poder-se iniciar en el món de l'escalada i també en el del parapent. Unes trobades que no serien possibles sense l'ajuda dels més de 50 voluntaris, així com de les entitats col·laboradores. Fins ara ja no havíem vist uh, parapent uh, aquí a Can Llufresa, però bé, és una altra disciplina més que s'integren en aquesta col·lenda de Jocs Escolars. Demà més, Francesc, sobretot, veurem imatges de la recepció que ha fet aquest vespre a l'Ajuntament de Terrassa als campions de Lliga d'Uguierba al Club Agara. Molt bé, Joan, gràcies i fins la propera. Bona Vinga, nit. Fins la propera. Déu.. La plaça Vella ha estat l'escenari que ha acollit aquest dissabte la festa dels capdidats amb Xavi Coral i Oriol Carreras com a presentadors. Els 12 capdidats s'han presentat davant el públic que ha votat el seu favorit. El resultat, però, no es coneixerà fins divendres de festa major. Aquest dissabte ha estat el dia decisiu en què Terrassa ha votat el capgròs de l'any i la plaça Vella s'ha vist transformada en una seu electoral. 12 candidats per aconseguir el gran premi de veure's transformat en un capgròs i formar part de la història de Terrassa. El resultat, però, no es coneixerà fins a la festa major, ja que el casinet de l'Espardenya mantindrà el màxim secret respecte al guanyador de les votacions. I suposem que aquests vots se'ls emporten, els miren, deliberen, trien el que ha guanyat i a partir d'aquí ja li porten al fabricant del Capgros, que és en Jordi Grau, del taller del Drac Petit, això sí que ho sabem, sempre ha sigut ell el fabricant del Capgros de l'any, i llavors fins al divendres Festa Major no sabrem el resultat perquè és el secret més ben guardat de la cultura popular terrassenca, el qui serà el cap gros de l'any cada any que toca, no? Aquest any és el 2016, es fa des de l'any 82, imagineu-vos. Abans que els 12 candidats s'hagin mostrat al públic per buscar els seus vots, ha estat el moment de la cultura popular de Terrassa, amb els geganters, els bastoners, la colla bitxo del Torrent Mitger, els diables de Terrassa, el ball de Serrallonga i, per descomptat, els nans de Terrassa. L'acte dels candidats ha estat presentat pel Xavi Coral i l'Oriol Carreras. Respecte a les candidatures, el tret de sortida l'ha donat la Carla Ramos, seguit de l'Òscar Andreu, que no ha estat present a la festa de candidats, però ha escrit una defensa de la seva candidatura que ha estat llegida pel Xavi Coral. Després han vingut en Manel Arnau, en Marc Carbonell, el Paca Clotet, l’Ester Gago, la Mireia Gabaldà, la Isabel Cortés, la Marta Riu, en Josep Solà, l'Ivet Vidal i en Josep Ballonrat cada candidat ha estat presentat per un versot llegit pels presentadors de l'acte i en acabar la seva presentació han estat premiats amb una ampolla de cava i la medalla de l'Esperdenya. Pel final s'ha deixat el versot per a públic escàrnic. Aquest any li ha tocat a la festa zombi. Molta sort a tots ells, a veure quin surt agraciat, ho sabrem la nit de festa major, el primer dia, la festa major divendres. El nou canal de televisió de la xarxa Movistar Plus començarà a emetre el dia 24 de juny. A prop del nostre món és l'eslògan amb què la xarxa de comunicació local ha presentat el seu nou canal a la plataforma de televisió de pagament de telefònica. Castells, esports i programes en directe en seran els plats forts. La roda de premsa de presentació ha estat encapçalada per la presidenta de la Diputació de Barcelona, Mercè Conesa, el conseller delegat de la xarxa, Francesc Pena, i el director de Telefònica a Catalunya, Quim Faura. Tots han coincidit a assenyalar que l'acord amb Movistar servirà per donar visibilitat al món local. Com a món local som generadors de continguts, no només perquè a les nostres viles, a les nostres ciutats hi passen coses, sinó també perquè tenim opinió davant a reptes socials del món actual, com per exemple eh, la crisi dels refugiats. Els castells seran un dels plats forts de la programació, igual que els esports i els programes en directe. És un canal d'entreteniment. La nostra concepció és com a productora del món local i hem de defensar tot allò que el món local produeix i hem de començar a pensar en multiplataforma. Ja no només tenim una plataforma per distribuir-ho. Des dels castellers fins a la Padum de Berga, que hem vist allà i que et ve, i que et ve la, la, la pell de gallina quan els veus, perquè són continguts molt propers. A nosaltres ens interessa molt des del punt de vista de telefònica. Al final de festa de la presentació ha comptat amb els castellers de Vilafranca que han simbolitzat la pinya del món local en aquest nou projecte. La banda catalana de jazz fusió Pegasus recuperava aquest dissabte un dels projectes més aclamatos de la seva trajectòria. Berlín, Sinfonia d'una gran ciutat. L'espectacle es va poder veure al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. L'activitat va incloure la projecció de la pel·lícula alemanya Muda, Berlín, Sinfonia d'una gran ciutat, escrita per Karl Mayer i dirigida per Walter Ruttmann el 1927, en banda sonora original, en clau jazzística interpretada en directe. Amb imatges i també amb so arribem al final de l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Que vagi bé. Bona nit. thank you